Bon vespre i benvinguts en aquesta exposició, senyor Pablo Llombàs. Amigues i amics, una vegada més a Santanyí crec que està d'enhorabona. Hem aconseguit gaudir de l'obra d'un dels artistes contemporanis més espectaculars i emblemàtics de les nostres illes. Per això vull donar les gràcies a Daniel Codorniu per haver acceptat aquesta invitació i, com sempre, donar les gràcies als meus col·laboradors que han fet possible dur-ho a terme. En especial, i aquesta vegada, a Nelly de JU Studio per haver comissariat aquesta exposició. Moltes gràcies, Nelly, per ser aquí. Avui m'interessa parlar un poc de l'obra que l'artista exposa. El meu parlament, com sempre, serà molt curtet i és el que està escrit en aquest llibre. I m'interessa destacar d'una manera molt especial la presència de les figures en els quadres de Daniel Codorniu. Quasi gairebé Santanyí estava acostumat a veure barques, que també n'hi ha, a veure marines, però aquesta figura femenina, al costat de quadres d'una placidesa evident, hi trobam altres que jo qualificaria d'inquietants també. Es tracta d'aquelles composicions de dones que a vegades estan assegudes, a vegades se presenten assegudes o dretes, apareixen com a difuminades, com a amagades, tímidament darrere masses de colors, com si tinguessin un secret que volguessin amagar per sempre. D'alguna manera m'han recordat a les dones, les madones de Modigliani, fascinants i misterioses. Crec que la pintura de Daniel Codorniu i les seves obres i les seves dones borroses amaga tant de secrets que serà bo que provem de descobrir-los. I més, els espectadors han de ser capaços de descobrir el mateix pintor algun dels secrets i que fins i tot Daniel Codorniu ni tan sols imagina. D'aquesta manera ens posarem a l'alçada de l'obra que tenim davant els ulls, la qual, des d'aquest moment, passarà també a ser un poquet nostra. Enhorabona, Daniel, per aquesta mostra i moltíssimes gràcies i dono la paraula a en Damià Verger, que ha fet les proves d'aquesta exposició. Moltes gràcies. Autoritats, senyors, senyores, ciutadans lliures. És per mi un goig col·laborar en aquesta exposició ontològica que el poble de Santanyí li tributa a Daniel Codorniu. A l'època actual, on el màrqueting i el merchandising pareix que ho han contaminat tot, segueix de manera encomiable la labor d'artistes com Daniel, que ni han cedit ni s'han vinculat a polítiques o tendències del moment. Per contra, i renunciant a efímers triomfs i reconeixements gratuïts, han duit a terme una trajectòria fidel a si mateixos i al seu art. Tasca poc habitual i que hauria de ser el principal valor de qualsevol artista. He seguit de molt a prop la trajectòria de Daniel Codorniu i puc afirmar que la seva pintura duu l'estigma de la genialitat dels grans creadors. Per damunt d'atavismes i lleugereses que han envoltat el món pictòric, Daniel s'ha entregat al que és realment important, una imponent i constant evolució de la seva traçada, mitjançant la investigació, esbrinant la plasmació dels tortuosos camins de la llum i el color. I la consecució d'aquests objectius és avui a la vista de tots. Tant la figuera, el pontàs, el calor dels mats, com la figura del cos humà han sofert una complexa transformació. Allunyant-se del perfeccionisme cromàtic inicial, ha despullat els paisatges de tot el que ha resultat superficial o prescindible fins a arribar a l'essència dels mateixos. El seu incipient impressionisme, al llarg del temps, s'ha convertit en un expressionisme matèric. Ha aconseguit atravessar els vels fins a arribar al nucli de l'àtom. La màgia es desprèn del treball i la constància del seu pinzell. Però per damunt tot, l'obra de Daniel Codorniu és hermosa i ens captiva. Es resisteix a una sola mirada. Com el genuí artista que és, la seva pintura romandrà sempre intemporal, ahir, avui i sempre. Gràcies. Podem passar molta facilitat de paraula com vosaltres, però us vull agrair l'assistència, no l'assistència
he estat, la seva assistència durant 40 anys llargs que fa que estic pintant per aquí, que m'ho recolzat, que m'ho comprat inclús obres i gràcies a la vostra col·laboració jo he pogut seguir pintant i he pogut arribar allà on he arribat. Moltes gràcies.